Vale. ¿Vale? Ok. Perquè no se té que pilotar així. Atento, senyors, no se té que derrapar en la serra. A la dreta. Vinga, que ve l'escaló. Hòstia, claro. Bueno, lo millor de les rodes massa buides. Així és on se desvia l'esquerra. A l'esquerra, ahí davant. Sí. Adiós, igual. Que jo vull fer a com, és persona rècord. Ja, esperem a